Bé, bona tarda a tothom. Des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Roquetes, volem dir-vos, en este cas, que tornem a presentar, igual que la setmana passada, un autor del territori, en este cas Miquel Esteve, que ja havia estat aquí fa dos anys també presentant un altre llibre. Per tal, benvingut. Josep Maria, que és el que presentarà, també benvingut. I també, en este cas, el músic, Josep Maria Igual, Josep Igual, també. Benvinguts. Dir-vos que les temàtiques que anem presentant últimament són variades, a vegades són totalment diferents. La setmana passada vam estar parlant una miqueta sobre aspectes de la pagesia, del tema etnolingüístic, del tema dialectològic, i avui justament anem a parlar també d'un altre tema que en aquest cas és referència a l'amor i a l'erotisme. Per tant, veiem que les facetes de la literatura són variades i que hi ha públic per a tot. L'altre dia també teníem una sala de la biblioteca molt plena de gent, avui també, i per tant també en aquest cas agrair a la gent de la biblioteca, al Marc, a Judit i també a Begoña, les tasques que fan per dinamitzar aquest espai, perquè una biblioteca no només és un lloc per a vindre a llegir llibres i consultar-los, sinó també per donar-los a conèixer, i què millor que un espai, una sala polivalent d'aquest tipus, que ens permet donar a conèixer autors del territori que, si no ho fem nosaltres, des de fora moltes vegades tampoc ens ho fan. Per tant, res més. Passo la paraula a Begoña, que és la que en aquest cas farà la introducció i donarà pas a l'autor i al que en aquest cas també l'acompanya. Res més. Gràcies, benvinguts, i us esperem a altres presentacions. Això és casa vostra. Bona nit a tothom, benvinguts i benvingudes a la presentació del Joc de Sade de Miquel Esteve Vall de Peret. Per a molts dels que esteu aquí, Miquel de la Sénia. La seva quarta novel·la, la novel·la que l'ha convertit en un temps rècord en el llibre més venut en castellà i el tercer en català. La novel·la que està consolidant el Miquel Esteve com un referent literari i com un dels grans escriptors catalans de l'actualitat. El Joc de Sade, fruit de la genialitat d'un gran escriptor, el treball i l'esforç d'un gran home i la intel·ligència d'una gran persona. Miquel, polifacètic, com a bon agricultor, recull els fruits de l'esforç, el treball, la perseverança i l'amor per la terra. Com a escriptor, recull ara els fruits de l'estudi, la constància, l'intel·ligència i l'estima per les lletres, la literatura i les humanitats. Miquel, fa anys vaig rebre de les teves mans un bonic ram de flors. Després d'unes bellíssimes paraules, me vas dir unes paraules del Paulo Coelho que recordaré sempre. Avui, 10 anys, 11, després d'aquell dia, tinc l'oportunitat de dir-te-les jo a tu. Miquel, quan algú persegueix un somni, tot l'univers conspira per a que l'aconsegueixi. I el teu ja s'està complint. Gràcies, Miquel, i felicitats. Bé, bona nit. Jo primer que tot agrair a la biblioteca, a la Begoña i a l'Ajuntament el fet de que puguem estar aquí presentant el llibre de Miquel, i després també fer-li explícit amb ell, no? Perquè per mi és no deixa de ser un gran honor poder estar aquí presentant el màxim de Miquel en aquest moment, que és aquest llibre. I li vull agrair, evidentment, ja ho sap. Però fer-ho públicament no ho havia fet i no riguis. I és que clar, això també és una mica, jo sóc el cunyat i vulguis o no, és una mica xocant, no? Vull dir que és una cosa formal però informal a la vegada, i vull que ho entengueu una mica, no? Però bé, per això no li trobo mèrit, no? Per mi és una situació, per exemple, abans de baixar, la Fàtima, que és la meva dona, em deia, estàs nerviós? Dic, no, perquè vull dir, és una situació que és de felicitat, i quan hi ha situacions de felicitat no hi ha d'haver nervis, hi ha d'haver tranquil·litat i goig, i precisament doncs per això em sento satisfet.
Jo parlaré una mica del Miquel com a autor i com a persona, una miqueta, dos pinzellades, perquè la Begoña ja l'ha definit molt bé, i després també us parlaré una mica del llibre com a lector. La percepció que jo he tingut del llibre, i després coneixent-lo amb ell, la trajectòria que he tingut, us explicaré el meu parer. Jo com a persona, el Miquel, fa 20 anys o 23 anys que ens coneixem, no? Ens coneixem perquè jo em vaig casar amb la seva germana i evidentment, clar, ens anàvem veient. Però conèixer-lo, realment ens hem conegut fa un any, pràcticament, no? I és curiós, no? Que veguis 20 anys amb una persona i que et coneguis només l'últim any. No? L'últim any han passat moltes coses. Jo crec que són coses dolentes de la vida, però que al moment també t'aporten coses bones. El fet de conèixer-nos més i estar més a prop també ha fet que sigui una cosa bona, no? Perquè jo sempre l'idea, sempre hem de treure coses, o sigui, les coses s'han de mirar des del punt de vista de que les coses són dolentes, però li hem de donar la volta i hem de treure el positiu. El positiu, doncs, és que hi ha hagut aquest apropament, no? I a més, vull dir, superfructífer, no? Perquè fa el llibre, té d'èxit, i a més, com a persona, jo l'he vist despullat pràcticament, i ell a mi també, no? I això no deixa de ser una experiència. Despullat amb el sentit metafòric, eh? Vull dir que no... Jo sí que puc dir, i no ho dic amb pedanteria perquè és així, que del primer moment que va començar a escriure jo li vaig dir, tu t'has de dedicar a l'escriptura. I tots em diuen, home, però vols dir l'escriptura? Dic, ell s'ha dedicat a l'escriptura. Jo crec que una persona que fa el llibre, de per si, ja té mèrit. I a més, Miquel és una persona que, des del meu punt de vista, és una persona molt emocional, és una persona molt sentimental. I després una cosa que jo, a mesura que van passant els anys, li dono molt pes, que són els coneixements. Una persona amb coneixements és una persona amb vàlua, i és una persona amb vàlua perquè adquireix criteri. I per mi Miquel té criteri. Hi haurà gent que li agrada el criteri de Miquel i hi haurà gent que no, però té criteri. I després una altra cosa, que és treballador. I és treballador amb totes les facetes, no? És a dir, a la literatura és un gran treballador de la literatura i a més té talent. Vull dir que això és un còctel que és fructífer i el fruit ara l'estem collint, no? També és metafòric, no? Perquè es dedica a la pagesa i al fruit i tot plegat és el mateix. Però diu que encara no m'he ingressat, ja ingressarem. Però el fet més destacat per mi és aquest, que és la persona. I detrás de la persona, doncs hi ha aquest sentiment i aquest apart emotiu que això ho plasma molt a la seva literatura, a la seva manera d'expressar-se. I molts d'aquí que el coneixeu sabreu que no estic dient cap cosa de l'altre món. I abans ho parlava amb una amiga de Benifallet, li deies que clar, també em fa una mica de respecte presentar-lo perquè és llançar-li flors. No? Jo no sóc de llançar flors, jo sempre dic que si he de parlar malament d'algú no en parlo, simplement no en parlo. I evidentment avui me toca parlar de la figura de mon cunyat, que és el Miquel. També vull donar un record a mon sogre que no hi és, que reem molt, no? Perquè ell hi confiava, però era allò que jo li deia, el teu fill acabarà escrivint, si no ja ho veuràs. I ell era d'aquella manera i reiem, no? Perquè reiem. Però vull dir, des d'aquí també m'agradaria fer un record, no? Un record perquè era una gran persona. I era una gran persona també una mica projectada a la seva figura. Mon sogre era amic de tothom, de tots. I quan dic de tots, vull dir, podia haver una persona que fos comunista, podia haver una persona que fos falangista, podia fer una persona que se dediqués al que fos, però era amic, no? I jo crec que això és una condició humana que té un poder humanitari molt, molt immens, no? I jo crec que una mica ho ha calcat Miquel. Com a persona ja no et diré res més, eh? Vull dir que jo crec que és la meva radiografia i és el que penso i sento en aquest moment i tampoc no cal esplaiar més. I ara jo us explicaré o intentaré també fer una reflexió del llibre del Marquès de Sade. No? És curiós, el Marquès de Sade, una persona que va estudiar als jesuïtes i jo que vaig estudiar les carmelites, no? Imagineu-vos presentant el Marquès de Sade. Però és també d'aquelles coses curioses, no? que la vida pues, és així, vull dir, el que surt de forma natural és el més fructífer i el més autèntic. No? Jo em vaig llegir el llibre i me'l vaig llegir en dos dies, me'l vaig llegir en dos dies pràcticament.
Evidentment que jo jugo amb ventatge perquè jo jugo a casa. Jo sé d'en Bell i a més sé de l'obra, no? Però jo el primer que vaig veure el llibre va ser un canvi, no? Amb la manera d'escriure. Jo us parlo com a lector. O sigui, per mi hi ha un canvi de registre amb l'obra, amb aquesta última obra, no pel contingut que jo he acabat explicar al meu pare, sinó amb l'estructura i amb l'arquitectura del llibre, no? Per mi Miquel era un, i és una persona, com he dit abans, amb molts coneixements i evidentment los plasma, no? Però jo a vegades li deia a Miquel, jo el que sí que veig és que hi ha massa nivell aquí, hi ha, perquè m'entengueu, segons quines paraules no s'entenen, les has de buscar, ho dic així una mica planer, no? I a vegades per dir segons què i per arribar, segons quin públic, si vols arribar a tot el públic, ho pots dir d'una altra manera. Per exemple, és un exemple, les frases són molt llargues, etc etc. No? I aquí hi ha un canvi de registre bestial, perquè tot és molt més planer, els capítols són més curts, les frases són més punxents i porten i tenen molta més intensitat, i a més, la manera que està fet, l'arquitectura i tot plegat, fa que des del meu punt de vista, i no només el que sigui meu, perquè l'altre dia, per exemple, vam estar a la presentació a Barcelona, a Casa del Libro, ho deia Vicent Villatoro, vull dir que no sóc jo, ho deia ell, no? Apareix dins de l'obra de Miquel una manera d'escriure que és molt complexa i molt complicada, que és escriure en segona persona, no? I això, els que no n'entenem, però som curiosos, m'ho sobta, no? I dius, ostres, això és diferent. Aquí hi ha algo que, i és simplement aquesta aparició, escriure en segona persona és molt complicat. Generalment s'escriu en primera o en tercera i ell ho fa en segona. El llibre, la temàtica del llibre és curiós també, no? Perquè la figura del Marquès de Sade en principi és una figura que sobta molt, no? I quan llegeixes el títol dius, mare meva, què hi haurà dins del llibre, no? Però jo crec que és com un conglomerat, és apassionant, perquè podríem dir que és un llibre que entra la filosofia, i entra psicologia, i entra una trama, i entra erotisme a pinzellades, però hi entra, o sigui, és un conglomerat de moltes coses. Però per mi la idea fonamental, que això ho dèiem baixant, és que a partir d'un personatge, un personatge que se'n dona compte de la manera que està vivint, que no és la correcta, o sigui, que no és el seu hàbitat natural, no? Ell ha volgut triar una cosa que ell sap que no és la seva i se'n dona compte en un moment determinat. I també, si s'hi fixeu, la gent que és ostentosa, la gent que té molts diners, la gent que li manca la felicitat o l'entusiasme, normalment aquest tipus de gent, la felicitat no la busca ni amb el sentiment, ni amb les coses boniques, ni amb la cosa natural, no? Sinó que va més enllà, no? El diner, el comprar, el tindre experiències, que a vegades ho parlem amb ell, jo sempre dic, hi ha la línia vermella, no? Quan traspasses la línia vermella, llavors generes problemes. O sigui, fins que no traspassem la línia vermella, evidentment tothom la pot traspassar, però en cap venen els problemes, i al protagonista li passa això, i el protagonista se'n dona compte. És un llibre que és ric amb tots els personatges. Tots els personatges tenen una doble interpretació. Tots els personatges, quan, si el llegiu o l'heu llegit, tenen una explicació. Un no es diu Jericó perquè es diu Jericó. Una no es diu Xaina perquè es diu Xaina. El nom del gos, el nom del gat, o sigui, tot té una explicació. I la gent que som curiosos ens agrada això, perquè hi ha un més enllà, hi ha un rerefons. O sigui, la gent que es llegeixi el Marquès de Sade, des del meu punt de vista, per trobar el punt eròtic, per mi és pobre, hi ha més que el punt eròtic, hi ha algo més, hi ha un rerefons, i un rerefons que pesa molt, i per mi és aquest. Després també hi ha la descoberta del Marquès de Sade, no? Del Donatí en el fons, François de Sade, que és curiós, no? Perquè hi ha vegades que parlem del sexe, no? I el sadomasoquisme i tal, però tu què entens pel sado? No, el làtigo i tal, no, però qui ho va fer això? I darrere hi ha un escriptor amb una gran ploma, evidentment. Aquest escriptor, bueno, ell té una filosofia de vida sobre el bé i sobre el mal, que això també es veu reflexat al llibre,
i no només al començament, sinó durant tot el llibre, però la curiositat també em va fer saber qui era aquest escriptor i indagar sobre aquest escriptor. I a partir d'aquí vaig poder entendre molt més l'obra. No? També és una de les coses curioses, no? De dir, ostres, qui és aquest personatge? I a partir d'aquí, a veure en què ha escrit Miquel. Pues bé, a partir d'aquí, les escenes que hi ha o el que propicia el joc de Sade, per mi no va ser gens escabrós, perquè com que jo entenia la filosofia d'aquest senyor, a mi no em va suposar res. I a vegades parlem que les coses, ostres, és que jo no ho vull fer, és que allò no em ve de gust, és que llegir allò, no, les coses s'han de conèixer, jo entenc que s'han de conèixer, aquest llibre s'ha de llegir, per mi s'ha de llegir, és un llibre que s'ha de llegir, i no ho dic jo, ho diuen 50.000 persones que han comprat el llibre, i a més ho diu Edicions B, que no és un editorial de Passo Catamoli, no? Llavors, quan una gent d'aquestes fan una opció, fan una aposta per aquest autor, per aquesta persona, hem de tindre la curiositat d'anar més enllà, i això és important. El personatge, jo dic que té una connotació psicològica, perquè per mi la té, jo en cap presentació ni en cap escrit ho he llegit, però per mi la té, potser també perquè jugo amb avantatge, però jo no crec que sigui això, jo crec que hi ha aquest Benoanov, que jo dic, hi ha la part emotiva i la part racional, no? Normal, quan hi ha alguna disfunció, la part emotiva es menja la part racional, llavors no funcionem bé, la raó sempre ha de guiar. El personatge té un xoc emocional molt fort i necessita una emoció més forta per superar aquesta emoció que l'ha portat al desastre i agafa un camí que és traspassar la línia vermella. Però això acompanyat d'aquesta veu que li està dient constantment que vas bé així, això és el que t'agrada, no? Però els que veu llegir el llibre, si se n'heu donat compte, almenys aquesta és la meva impressió, és que a mesura que va passant el llibre i que et vas enganxant, capítols curts, Barcelona fosca, un agafa el taxi, ara baixo, ara pujo, ara vaig cap aquí, l'encreuament de personatges, un personatge que et penses que és una cosa i te'n vas cap a l'altre, tornes cap enrere, tornes cap endavant, aquest neguit, aquest Benoanov cada vegada va desapareixent i per mi és que la part de la raó es menja a la part emocional. I després de tot això que el meu raonament fa quan jo he acabat de llegir el llibre o quan estic llegint, és que primer hi ha una forta tensió, no? Hi ha una forta pujada, no? Que comença amb les dues o tres escenes que hi ha de la representació, no? I a mesura que va passant, a mesura que es va deixant el personatge, a mesura que el personatge no és aquella persona banal, sinó que ell és d'una altra manera i va cap a les vinyes de Capçanes i troba aquella pau i troba aquella quietud i realment se'n dona compte del que per amb ell és estimar i que per amb ell és estar correctament amb ell mateix, diríem-ho així, llavors dius, bueno, ara la raó ja s'ha assentat aquí. Vull dir, la part emocional existeix perquè tots l'hem de tindre, però la part de la raó és la que guia el personatge, no? I jo l'he agafat més per aquest camí, no? A la presentació de Barcelona, ja he fet referència, però torno a fer referència, a mi el presentador, que va ser el Vicent Villatoro, va dir una cosa que a mi em va agradar molt, va ser, el llibre l'ha escrit l'autor, que és el Miquel, diu, però ara el llibre és vostre, és dels lectors, i és així, vull dir, cadascú agafarà el llibre i en traurà una conclusió. La meva conclusió és aquesta. Veurem, podríem entrar en coses més concretes, però jo crec que una mica la pinzellada és aquesta, no? A més, agafat, tot té relació, és que és increïble, l'heu de llegir aquest llibre, és apassionant, de veritat. No ho dic perquè sigui d'ell, eh? Anem a comissió, No anem a comissió, però fixeu-vos bé, si entreu dins de la biografia del marquès de Sade, el marquès de Sade va estudiar els jesuïtes també. I si llegiu algo, és que és curiosíssim, i si llegiu algo del marquès de Sade, és d'aquelles coses que dius, home, aquest home no estava bé del tupí, no estava bé, evidentment, no? Però escriu d'una manera i et fa veure les coses d'una manera que si tu no tens aquesta part racional i no tens criteri, t'ho faria veure de la seva manera. I això també m'ho diu el personatge de l'obra, també m'ho diu, lo bé i el mal. Lo bé i el mal, segons el marquès, no porta a cap lloc, però segons l'autor, segons lo Jericó, que el Jericó, el nom
també, si esbrineu el que vol dir, també comporta una sèrie de coses, mos diu no. No es tracta d'això. Vull dir, es tracta de que una d'estar en pau amb ell mateix, una de creure amb les seves conviccions i ha de creure en una cosa que és molt important, que és amb els valors. Tots tenim uns valors i tots aquests valors els condicionem d'una manera o altra. Per mi el personatge tens valors, se deixa emportar en un moment determinat per unes banalitats, però acaba amb els seus valors com a persona. I això és un reflex de personatge, però és un reflex de l'autor. No? I bueno, jo el que us vull transmetre és la meva il·lusió pel llibre, la meva il·lusió i evidentment la meva alegria, no? La meva alegria que no és perquè sigui el meu cunyat. Sí, no. Ho he de dir perquè de vegades aquest tipus de coses sembla que vulguis vendre, no? I t'ho he dit més d'una vegada, no em fa gràcia per això. I a més, clar, agrair-li també que el llibre em fa una dedicatòria, no? I això per mi... Sí, no, veurem, no hi entra això, no hi entra. Però és molt gratificant, la veritat. És molt gratificant que una persona, una gran persona i un gran escriptor, te pugui fer o et pugui dedicar un llibre. Per mi és el més gran, no? És una cosa que em fa feliç i jo crec que aquestes petites coses o gran coses pues, també fan la felicitat, no? És com si m'hagués tocat una loteria, vull dir, realment és així. I jo crec que és aquest sentiment, no? I ja està, ja no vull dir res més. Us dono la paraula amb ell i... Ja sé que no t'agrada. Bueno, lo de la comissió, trobo que la pujarem, no? Després d'aquesta intervenció. Bé, bona nit a tots, benvinguts. Per mi és una presentació super especial aquesta i no ho dic de veres, ho dic perquè és una presentació molt especial en primer lloc perquè me l'ha organitzat Begoña, que ha dit unes paraules fantàstiques. Jo per causes personals aquest any he estat molt proper a Begoña, a Jordi, a Mingo, a la Sílvia, als meus amics de Benifallet, no els puc anomenar tots, a Ricardo, no els puc anomenar tots si no me'ls deixaré. M'han ajudat moltíssim, a Rafael, a la Marisol, a tots ells, he estat molt a prop d'ells i m'han ajudat moltíssim. I probablement si estic aquí de peus i tinc els ginots forts, en part també és gràcies a ells. A més, aquí al costat hi tinc una altra persona que li vaig dedicar el llibre, que a més li vaig dedicar amb tot el carinyo del món, més enllà de les promes, de les comissions, perquè també va ser un braç fort que em va sostenir en uns moments molt difícils. No? I bé, què us vull dir? Que la vida és així. La vida te treu i la vida et dona. Quan te treu, és molt important tenir braços al costat i gent sana i gent maca que t'ajudi. Perquè això fa que després, quan la vida te regala, com és este cas, puguis com a mínim compartir-ho amb tota aquesta gent que t'ha ajudat. No? I per tant, a mi, aquesta presentació per mi és molt, molt, molt especial en aquest sentit. El joc de Sade. Bueno, a mi em deia la Mercedes Abad a la presentació de Mora. Com un tio que va a missa dels jesuïtes i tal escriu aquestes porqueries? Bona pregunta. Jo crec que el joc de Sade no és cap porqueria. Jo crec que El joc de Sade és una novel·la que sí que és una novel·la eròtica, sí que és una novel·la eròtica en el sentit de que hi ha sexe explícit, no? És un sexe absolutament... No és aquest sexe de les ombres de Grey. Això ho estem utilitzant en el sentit de que ens va molt bé comercialment la revifalla de la novel·la eròtica. L'escriptora L. James en aquest sentit ha fet un gran paper, no? Un gran paper de poder obrir el forrellat de la literatura eròtica que estava en decadència, però El joc de Sade no és en cap moment una novel·la doncs, com el que pretén, no?, la L. James amb Les ombres de Grey. No? Perquè si bé és cert que hi ha, com us dic, un rerefons eròtic, també és molt cert que hi ha un rerefons moral. Josep Maria avui ha fet una intervenció per mi molt interessant perquè ell respecte dels altres presentadors ha destacat la vessant psicològica, no? de la novel·la, del personatge, cosa que abans no havien fet, no? Sobretot la dicotomia raó-emocionalitat en la qual Jericó ja està constantment lluitant, no? Serà que tu coneixes una part d'aquest Jericó, no? Però sí que és cert que aquesta novel·la d'alguna forma el que pretén és explicar una història d'una persona, no? D'una persona que té una crisi matrimonial, que té una crisi vital, que té una crisi econòmica, que té una crisi a tots els nivells, no? I qui no ho ha tingut, això?
a la vida, un interdit d'aquesta mena, no? Aleshores, bueno, el personatge que viu aquesta crisi, una tarda en un pub on sol anar a fer la copa de rigor, sent música dels anys 80, música de Burning, i curiosament com si fossin aquelles trompetes celestials, no? Que van fer caure els murs de Jericó, les guitarres de Burning i la veu de Burning, doncs fan caure el personatge, no? I el fan caure en el compte de que tot el que l'envolta és un desastre, la seva vida, el seu enfocament, el seu matrimoni, tot. I en aquell moment no té ganes ni d'anar a casa. I el personatge, aquest, en aquest moment de lucidesa, li demana al cambrer, en un cambrer, doncs, que no és el sempiter cambrer aquell, no? Que fa confessions en els clients, no, és un cambrer estrany, no? És un cambrer, doncs, callat, reservat, li passa una targeta i li dona una targeta per a, amb el nom d'un local de Barcelona, que a més està situat en un dels carrers més emblemàtics de la Barcelona canalla, no? Que és el carrer Nou de la Rambla, els que ho coneixeu és l'antic carrer Conde de l'Assalto, carrer que mai dormia, el carrer de les Putes, els Pispans, bueno, era un carrer on els mariners de la sisena flota anaven a jugar als mobilers, a les cases de joc, un carrer que a més avui en dia encara conserva, o una zona, aquella zona que encara conserva, doncs, aquest cert punt entranyable, no, de la Barcelona canalla, perquè hi ha el London, el Marsella, una mica més enllà els Enfants, alguns d'ells en decadència, però que encara d'alguna forma es pot reviure, no, aquest esperit, no, de la Barcelona canalla. Aleshores, aquest personatge va en aquest antro, el Jericó, i allí, de forma sorprenent, descobreix, doncs, una representació i un culte, doncs, sàdic, que es fan representacions, cultes sàdics en honor al marquès de Sade. I a partir d'aquí entra en un joc, en un vertigen, que difícilment, doncs, podrà evitar, no? Però és un joc que, d'altra banda, és un joc educatiu i moral, perquè ell, jugant en aquest joc, d'alguna forma va experimentant quins són els límits entre el bé, entre el mal, i analitzant d'alguna forma quins han estat els motius de la seva caiguda, no? I comprenent-ho bé, a través, sobretot, de la doble moral tramposa que proposa el marquès de Sade, Infortunis de la Virtut, o Prosperitats del Vici, l'hedonisme. A mi em va agradar de la presentació de Barcelona, que tu feies abans referència a unes paraules de Villatoro, que va dir, diu, és curiós que mitjançant una novel·la de Sade, tu estàs d'alguna forma, a través de l'hedonisme, demostrant que el veritable camí és la virtut. Quina paradoxa, no? Quan podria semblar una novel·la absolutament, no?, d'hedonisme, tu estàs defensant i trobant la virtut. Doncs sí, el personatge Jericó és un personatge polièdric, controvertit, amb problemes, però que fixeu-vos-hi, que té molt clar que la seva salvació està en l'autenticitat dels valors, no? En l'amor a la seva filla, Isaura, amb aquella primera nòvia de joventut, ell somia constantment, no?, amb aquella xavala, i diu, ostres, què m'hagués passat si jo m'hagués casat amb aquella xavala, que mai me vaig atrevir a dir-li lo molt que m'agradava, i amb ella jo també, no? I que porta, quan tenia els pantalons trencats en el pub aquell escoltant música, no?, i les butxaques descurades. Per tant, és una novel·la que, malgrat tenir, doncs, això, no?, l'aureola de ser una novel·la d'erotisme, l'erotisme hi és, però alhora hi ha tota una reflexió personal d'un personatge, doncs, que ha viscut uns moments difícils, no?, uns moments de caiguda. Com l'altre dia en una crítica literària fantàstica de la Maria Nunes, al llegir Cas d'incendi, perquè jo he anat deixant pistes cabalístiques en aquell llibre, pistes cabalístiques vol dir que he anat, el que explicava Josep Maria, que hi ha molts simbolismes, tret de l'argumentari principal, que és una trama en la qual tu, doncs, pots disfrutar molt, perquè hi ha un thriller, i a més, doncs, hi ha girs inesperats, res és el que sembla, fent més honor amb un títol del mestre Josep Igual, que està aquí per participar també de la festa. És una novel·la que amaga o disfressa simbolismes, no? Un d'ells, per exemple, és el nom del protagonista. Jo feia broma, per exemple, en el sofà dels matins, dient que li havia posat, amb aquelles noies rosses parlant de sexe, dels orgasmes i tota aquella gaita, jo feia broma dient que li havia posat Borja, dic, perquè, clar, si fico Borja, queda un personatge business class de la zona de Pedralbes de Barcelona, molt típic que es digués Borja, no? Però, clar, això com a que no venia, no? Perquè n'hi ha massa. Aleshores, dic, jo li vaig ficar Jericó per això, tothom va riure.
molt bé, doncs, no, no, hi ha una intencionalitat en el nom del personatge. I la Maria Nunes ho descobreix. I Jericó, per què? Doncs perquè el passatge bíblic de les muralles de Jericó, les muralles cauen per les trompetes celestials, és l'enfondrament de la ciutat aquella per les trompetes de Déu, que és una metàfora de l'enfondrament del personatge en la seva pròpia vida, no? Per tant, aquesta metàfora cabalística és el que em va fer-li donar aquest nom al personatge, ja tot ho vaig explicar. Perquè li havia pogut posar Matusalén o li havia pogut posar un altre nom, no? Però en aquest sentit vaig buscar aquest toc cabalístic. Què vull dir amb això? Que la novel·la és divertida, és entretinguda, és una novel·la que està tenint una acceptació que no m'ho crec ni jo, la veritat. I escolta, benvingut sigui, eh? I que vagi. Mira, el dissabte que ve vaig a firmar la il·lusió de mi vida, vaig a firmar el Bon Preu Esclat. Mentre la gent comprarà mejillons, jo aniré firmant llibres a la gent. Potser em regalaran alguna llauna i tot, no? Va, ja està bé. Bueno, el tema és, doncs, això, que és una novel·la que tot ja està escrita doncs per distreure, hi ha diferents capes de lectura, no? Hi ha la gent que pot agafar-ho com un divertimento, i de dir, ostres, quina aventura més bonica, els 7 pecats capitals, hòstia, el Jericó, i què passarà aquí? Se n'aniran a Madrid, tornaran, menjaran perdius a la Blanca, o què passarà? Fabulós. Hi haurà paladars més exigents que diran, hòstia, tu, aquest personatge, jolín, i la personatge de la dona, la Saina aquesta, i el gos, i hòstia, i el Neguit, i el Marquès de Sade, i el camí de la doble virtut, no? I començaran aquest dualisme, aquest zoroastrisme, el bé, el mal. Hi haurà personatges fins i tot que encara aprofundiran més, i aniran a la psicologia del personatge, i no sé què, hòstia, la raó, l'emotivitat, el... Per tant, és una lectura que permet, és una novel·la que permet moltes lectures i molta, en aquest sentit, doncs, molta profunditat de lectura, no? Sembla una mica pedant dir-ho, però és que és així, no? Jo, de totes formes, el que dic també és que un escriptor el que està és per a distreure. Jo, per mi, és bàsic que els narradors el que hem de fer és seduir el... és seduir el lector, no? Perquè això és un joc de seducció. El que escriu no ho fa per a si mateix, perquè si no, quin avorriment. Seria un anisme intel·lectual, no? Seria fer-te una palla mental parlant en plata, no? Diries, ho faig per mi, vaya avorriment, no? No, l'escriptor, si escriu, és també una mica per narcisisme i per exhibicionisme, no? I per seduir el lector, no? Perquè el vols que el lector, doncs, d'alguna forma també disfruti d'aquella història que tu d'alguna manera o has necessitat contar o tens ganes d'explicar, o t'ha sorgit en aquell moment, no? Això depèn de cadascú. No res, no m'enrotllaré més, perquè si no, entre el sermó del mossèn Jimmy, mon cunyat, i aquí les disquisicions meves, no tindrem ni temps de gaudir de Josep Igual. Josep Igual, que també s'ha sumat a la festa, que és un bon amic, escriptor del qual ens coneixem fa molt de temps, per mi una de les millors plomes de l'Ebre, amb diferència, que a més és prolífic, bufa, és molt senzill, bufa sempre ell, que a més és una persona prolífica, que a més és polièdrica, perquè fa de cantautor, passa l'aspiradora, escriu, fa una mica de tot, és un personatge molt complet, i a més bon amic i bon llegit, i és un plaer, doncs, que també estigui aquí amb nosaltres per tocar. No res, moltíssimes gràcies per haver vingut. Visca la Biblioteca de Roquetes, i avui ho he de dir, visca Benifallet, eh? Perquè aquí això és Benifallet, eh? Gràcies. Bego, puc fer un didal de Juancito per no trencar la llegenda de Jericó? Perfecte. Gràcies. Bona nit. Bé, heu sortit perdent perquè em sembla que hi havia mitja paraula de la intervenció d'un grup de strippers de tots els sexes possibles, però han fallat, no? Es veu que s'han engripat, no?, amb els jocs de Sade. I llavors el Miquel em va dir, escolta, això ho hem d'arreglar, tal, has de vindre a fer alguna cosa. I bé, jo... En realitat, on estic tranquil és a casa meva fent el que ell fa, però molt pitjor i d'una altra manera. Però també faig cançons i músico coses. Començaré d'una manera digna, o intentant-ho, amb un poema que he musicat d'un poeta que vaig tindre la sort de conèixer personalment una mica, tractar-lo prou,
que era el nuestro gran Vicent Andrés Estellés, poeta de Burjassot, y que era, que sens dubte es un dels poetes que l'erotisme l'ha tocat amb més gràcia, al meu modest entendre, que no soy crític ni ganes. Es diu Cançó y es del seu llibre Versos per a Jacqueline. Només tenies ganes de ballar. Ta-ta-ta, ta-ta-ta. Només té ganes de ballar. Es colpeja les cuixes, amb les mans mou el bust, li vibren les mamelles, sobtadament es dreça o es redreça, o sembla que va rompre's, vinclant-se cap enrere. Amb el melic a l'aire, a l'aire duc la molsa del baix ventre, incipient, propícia. Quan pararàs, Déu meu, qui sap què pot passar-hi? Quan pararàs, Déu meu, qui sap què pot passar-hi? Ta-ta-ta, ta-ta-ta. Ta-ta-ta, ta-ta-ta. Agita el cap, la cabellera negra. Mai no s'està quieta. Fuma del negre, del ros, del que siga. Fuma de tots. Fuma del negre, del ros, del que siga. Fuma de tots. Ta-ta-ta, ta-ta-ta. Ta-ta-ta, ta-ta-ta. Agita el cap, la cabellera negra. Mai no s'està quieta. Fuma del negre, del ros, del que siga. Fuma de tots. Ta-ta-ta, ta-ta-ta. Ta-ta-ta, ta-ta-ta. Ta-ta-ta. Moltes gràcies, teniu molta imaginació. Com a lectors de Miquel Esteve, no m'estranya. Aquesta cançó és meva, ho sento, ara la lletra baixa una mica de qualitats. I és una cançó que es diu senzillament Cures de Sol, i està aquí amb tants amics i acompanyar a Miquel en el seu nou llibre. Els que el seguim fa anys ja sabem que és un monstre, una bèstia, un autèntic mestre per a tots, i és un estímul per a tots els altres que també ens dediquem a aquests negocis tan ruïnosos. Cures de Sol. Ja veureu que és una cançó que té algunes referències literàries també. Cures de sol, després de la tempesta, Edgar Allan Poe, no sembra cap boirina, supervivents d'un naufragi, llogarem una cabana al sud, redibuixarem els mapes que guien tot com sol. Cures de sol. Cures de sol. Després de la tempesta,
Edgar Allan Poe no sembra cap boirina, supervivents d'un naufragi, llogarem una cabana al sud, redibuixarem els mapes que guien tot consol. La lluna en creixent al clar del bosc present respostes per avançar, essencialitzar. Cures de sol, girafes als núvols, no es fereix cap traïció i quasi entenc els ressorts. De l'espera contínua, de l'espera contínua, de l'esperança contínua, de l'espera contínua. Cures de sol, cures de sol, cures de sol. Gràcies. Tornant una mica a la qualitat lírica, un altre poeta que he tingut la sort de tractar una mica i que és molt proper a nosaltres i que és un dels grans, de Gerard Vergés, del seu llibre L'omple per un ànima trista, vaig musicar un poema, el que fa l'amistat, el que fa la confiança, que fa fàstic, ell que escolta Mahler i aquestes coses, jo aquí posant quatre acords, però en fi, com és generós com ell sol, com Miquel també. No sé què passa, que els grans que he tractat tots eren molt generosos, no? Després te trobes una autèntica mediocritat i porta uns fums que... Bé, no m'enrotllo més. Faula dels dos immigrants, de Gerard Vergés. Els immigrants venien de molt lluny, d'un país molt al nord, tot ple de boira, decebut i esllomats i amb el cor trist. Decebut i esllomats i amb el cor trist. I un d'ells en arriba, ves a la terra, i va plorar de goig. Se li entelaren els ulls veient les oliveres i els ordenats bancals de terra roja. L'altre emigrant, més jove, més escèptic, va escopir simplement un gargall d'ira. Va escopir simplement un gargall d'ira. Decebuts i esllomats i diferents. Decebuts i esllomats i diferents. Decebuts i esllomats.
Els emigrants venien de molt lluny, d'un país molt al nord, tot ple de boira, de sebuig i esllomaig i amb el cor trist. De sebuig i esllomaig i amb el cor trist. De sebuig i esllomaig i diferents. De sebuig i esllomaig i diferents. Decebuig i esllomaig. Gràcies. Ja vaig acabant, ja sé que espero el còctel i això. Ja acabo, eh? Aquesta cançó la vaig fer una temporada que no sé què passava, que tancava tots els bars. Suposo que estava com Jericó, en una crisi absoluta. Ara els obric, eh? M'he reformat. Els obric amb un cafè amb llet, eh? Bé, amb aquesta cançó jo acabaré i us serviran el còctel i tot això, les strippers per a la propera presentació. I bé, és una cançó que va quedar enregistrada en un CD que vaig fer fa no sé quants segles, el segle passat, em sembla. I es diu Blues de l'hora de tancar. Miquel, més llibres i molta felicitat. Tot i que això de la felicitat ja ho discutirem després què és i què no és. I no res, moltes gràcies per la seva atenció i no sé, fins una altra. La pianista ha dit prou. Quasi sempre plou. Hi ha un tràfic d'evidències i no és correcte perdre el control. Resta una veritat de dissabte. Densa usada, discutible. Vendre-li el gest a Déu o al diable. O anar a la foscor a fer-se fotre. La nit es corda castament la brusa. I el fumall ja no tapa cap aparença, cap cansament. El Bill Armstrong en Tom Waits dorm sobre vòmits esquerps. En Lennon ja no ens diu res. I el bolero aquell, si tu m'hi dices ben, sempre fa trampa. No necessita l'ànima música d'hotel.
quan la metralla és una pluja insidiosa. La màscara es va fonent i ara sua per procurar ser una carícia quasi eterna. La nit escorda castament la brusa i el fumall ja no tapa cap aparença, cap cansament. Podríeu acompanyar-me una mica i semblarà que esteu entusiasmats. Fingiu. I el fumall ja no tapa cap aparença, cap cansament. Jericho! Moltes gràcies. Hola, Maves. Bona nit. Gràcies.